i de furts. En aquest cas, els lladres van posant unes màscares, sabeu, aquelles de V de Vendetta, no?, per a robar en una botiga a principi d'any. I què va fer el propietari? Pues jo sé, tirant de cert sentit de l'humor, de dir, mira, ja que tinc així les màscares, pues mira, li les pose als seus maniquins. Però jo no sé si segueixen els maniquins disfressats. Ainhoa Machín s'ho conta que està allà. Va fer efecte la mesura o en fi, com està la cosa? Es veu que el propietari d'esta botiga o se ho ha agarrat en humor o ha dit, mira, en fi, vaig utilitzar les màscares. Bueno, com ha quedat la cosa en onda? Perquè s'ha parlat molt d'esta qüestió. Ainhoa, conta'ns. Ximo, els maniquins ja no porten les màscares, però són aquestes màscares les que Felip, el propietari de la botiga, els va posar perquè eren les mateixes màscares que portaven els lladres durant el robatori. Hores després, els lladres van ser detinguts perquè també havien dut a terme robatoris en Nules i en Vila-real, dos localitats que estan molt proper d'on ens trobem nosaltres, a Onda. Però per així tenim a Felipe, que segur que ens explica millor el que va passar. Bona vesprada, Felipe, conta'ns, com va ser el robatori? Pues a las 9 menos cuarto de la mañana nos llamaron los vecinos asustados de que habían estampado un coche contra el escaparate y habían entrado a robar, dos chicos enmascarados. Y nada, pues acudimos enseguida y quitando los desperfectos, pues el cristal y todo el escaparate pues desmontado que teníamos. Dentro de la tienda pues había algún desperfecto también, pero bien, un susto muy grande, però pudimos abrir la misma mañana. I és que ens trobem a una zona de Onda molt cèntrica, per així fora hi està el mercat municipal, i això va fer que molta gent vegera els fets, ¿no? Sí, eran las 9 menos cuarto de la mañana y pues el mercado ya está abierto, pues hay mucha gente por la calle, y cuando pues están parando el coche, enseguida empezaron los vecinos a grabar vídeos, a hacer fotos y a llamar a la policía. I Felipe, què furtaren? Vinieron directo a por la caja registradora y de paso, pues aparte de la caja, 4 prendas que pillaron por el camino de salida y ya está. I tu després posares aquestes màscares als maniquís, per què? Per què ho feres? Pues se hizo viral enseguida, se hicieron viral las fotos y los vídeos del robo y nosotros, pues darle un toque de humor, pues aprovechamos la idea de las máscaras y quisimos, pues eso, pues dar un toquecito de humor. I després d'això s'han produït més robatoris a la teva botiga o què? No, fue el primero y por suerte el último. Pues moltíssimes gràcies, Felipe. Ja ho vegeu, companys, que tot va quedar en una anècdota, que tot va passar en aquest moment i ja no ha tornat a passar en esta botiga, però la realitat és que va ser un robatori de pel·lícula.